Noies, està plovent! Soy tan feliz, soy tan feliz. Bueno, jo vinc a parlar avui de que estoy en un punt en mi vida, chicas. Estic en un punt. I'm at a point in my life. Bueno, m'he posat així, vale? M'he canviat perquè si no, ¿qué luz me va a dar? Estic fent servir el sofà de reposabrazos. Bueno, a veure, jo és que vull parlar, vale? Bueno, no em diguis, Marina, què més fas al teu puto canal de YouTube? Mireu quina tassa més maca tinc. Look at that. Enfócate, enfócate, enfócate. Hola. Happy. Happy, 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 happy. Bueno, noies, jo és que l'últim any de la meva vida ha sigut tan caòtic, o sigui, ha sigut... No vinc jo aquí a explicar coses personals a internet, no? Perquè tampoc, no. Estoy agotada, anímicamente, mentalmente, físicamente, agotada. Y no aguanto más. Però diguem que, bueno, pues que no ha sigut el millor any, saps? Ha sigut... Bueno, ha sigut. Dejémoslo ahí. Lo bo, coses bones, a veure, coses bones que m'han passat. M'he mudat, no sé si us podeu adonar, no sé si veieu els meus vídeos i veieu que estic en un pis, en un espai diferent en el qual... Perquè no estic enfocada, gilipolles. Veieu que estic en un espai en el qual no estava abans. Veieu que estic rodejada de caixes. Crec que no és gaire difícil com adonar-se de que aquesta nena s'ha mogut. Però bueno, què vull dir? Que això és una cosa bona. El que passa que una mudança et porta molt de caos a la teva vida, saps? Perquè, mare meva, jo... Al final és una cosa que, si no t'has mudat mai, no t'ho imagines i s'acaba allargant d'una manera catastròfica. Això, per aquí, la mudança és una de les coses principals que ha afectat el meu any, que és com, hòstia, que any tan caòtico, no? Però bueno, després també a nivell personal doncs m'han passat coses amb persones que no sé, tia, que aquest any m'han passat moltes coses que o veia molt lluny o que mai a la vida m'hagués imaginat que em passarien. I no sé, simplement... O sigui... Estic en un punt que, clar... O sigui, saps quan la vida t'ha sorprès tant que ja... Primer estàs desquiciada, però després dius, és que me la pela tant, tot. Doncs estic així. Saps? Estic com... És que me da igual tot. Estic adoptant una nova filosofia de vida on... el meu eslògan, la meva mentalitat, el meu mindset principal és ok, diva. Si passa una cosa bona, ok, diva, de fet, supercontenta. Si passa una cosa dolenta, ok, diva, vull dir, vale, que venga lo que tenga que venir, és que me da igual. I no sé, o sigui, volia tractar aquest tema com a modo de videoblog, a modo de vídeo, de parlar-ho en un vídeo, perquè també estic en un moment com molt crucial, saps? O sigui, com en una etapa de... que estic a punt de fer 20 anys, que, jo què sé, crisis existencial... S'acaba l'adolescència... No sé... Moltes coses passant, no? Sento que també estic com tancant una etapa, no només per això de fer 20 anys, sinó perquè, doncs això, la meva vida ha tingut molts canvis en el darrer any, i ara també estic començant a fer coses noves i a conèixer més gent. No sé, hi ha un cúmul de coses, no?, que fan que jo digui, hòstia, la vida està canviant. I crec que tothom, de certa manera, passa per aquest punt a les seves vides, no? Alguns més d'hora, altres més tard, jo no sé si vaig d'hora o tard, jo només sé que ho estic passant i jo veig un tuit que posa I'm at a point in my life i jo em sento identificada, és com... Tal cual, o sea, que pase lo que tenga que pasar, es que me la pela todo. I no sé, i això és que, sabeu què passa? Que crec que he après que tenir expectatives mata, saps? O sigui, jo m'imagino les caixetes aquestes dels cigarros de fumar mata. No, tenir expectatives mata, tia. O sigui,
No vull ser negativa, de veritat que no, o sigui, no... De fet, jo aquí tendeixo bastant a ser bastant... bastant Mr. Wonderful, no Mr. Wonderful, soc bastant irònica, però sempre a internet, a YouTube, no a Twitter, tendeixo a posar missatges positius. Tampoc pretenc deixar un missatge negatiu amb aquest vídeo, simplement és com... Hòstia, doncs... No sé. Que a vegades hi ha coses amb les quals, òbviament, a la vida sí que has de tenir com unes expectatives, perquè tens certs objectius, certes coses, no? Però jo ara mateix, si alguna cosa he après aquest any és això, que tenia com masses expectatives de tot el que passava a la meva vida, no? I ja començava una cosa nova, una relació amb algú, o el que sigui, i ja, en plan, ja m'imaginava com això serà així, et sortirà tot bé i no sé què, i luego te pegas una hòstia, saps? Que, bueno, dura. Llavors, està bé com aprendre, encara que sigui a base de cops, que la vida, pues no... O sigui, la vida no sempre és maca, no? I hi ha vegades que sí que és maca, però que això no treu que sigui difícil. Vull dir que moltes vegades els processos, no?, per arribar a coses bones també són processos que no són fàcils, com per exemple la mudança. Però bueno, això, que està bé com no tenir expectatives sempre de tot, saps? I no sé, i a vegades doncs deixar que les coses passin i ja està, no? O sigui, no passar de tot, òbviament, però dejar que la vida evolucione, saps? Deixar que la vida viure la teva vida i ja està, i fer el que puguis i no pressionar-te com amb el que creus que hauria de ser, saps? I bueno, i ja està, no sé, volia parlar d'aquest tema perquè estic en un punt. Quantes vegades ho he dit? Ja estic en un punt que és com... No me rindo, saps? Però és com... És que me da igual todo, és que, de veritat, o sigui, és que... També volia abordar el tema de la nostàlgia, perquè, clar, quan et passen moltes coses així... Que la teva vida és un puto caos, o que directament ho estàs passant malament, sobretot en aquest últim cas, t'agafa molta nostàlgia, no?, de quan estaves bé. A mi, per exemple, em passa molt que l'any passat, al setembre, vaig anar a Londres. I sí que és veritat que un cop allà, jo ja com que em vaig enamorar de Londres, vale? Però jo pensava que era una cosa del moment, que em vaig obsessionar perquè em va agradar molt la ciutat. El que m'ha passat durant aquest any és que li he agafat com un attachment a Londres, saps? Com un apego emocional a aquell viatge, perquè és com l'últim record així guai que tinc, saps? Abans de que la meva vida comencés a... Saps? Com... No. A ver, chicos, estoy bien, però vull dir que és com l'últim record guai que tinc abans de que tot comencés a desendreçar-se, saps? I com... Bueno, no a ser una puta merda, perquè sí que és veritat que, pues, per exemple, un mes després de Londres estava feta una puta merda, però després m'han passat coses bones, i després m'han passat coses que mi vida és un caos, i després així, no? Però que abans que tot això en conjunt passés, coses bones i coses dolentes, doncs l'últim record que tinc és això. I suposo que també li he agafat com molta nostàlgia a una cosa que no fa tant que va passar, no? Però li tinc estic com molt enganxada emocionalment a aquell record. O sigui, perquè m'entenguis, aquesta setmana va fer un any que vaig anar a Londres. He plorat. He plorat mirant fotos i vídeos. O sigui, no... Però no només pel viatge en si, sinó perquè jo he pensat, vull tornar a ser aquella versió de mi mateixa, saps? Vull tornar com a aquell moment i vull tornar a ser que mi yo de ese entonces que no havia passat com per, saps? És que és molt fort, és com un concepte molt... Marina, no tienes una màquina del tiempo, ¿vale? No la tienes. Estic obsessionada com a repetir-ho constantment, saps? Perquè és un record com molt feliç i com molt que em treu de la realitat, saps? No sé, suposo que és un fenomen completament normal.
Però clar, és una cosa que em fa pensar. Suposo hi ha gent també que he vist que li passa doncs, amb records de fa anys. A mi no em passa tant amb records de fa anys, però bueno, amb alguna cosa en concret sí que em pot passar, no? De dir, hòstia, m'agradaria repetir aquest moment, o m'agradaria estar en aquell moment, o què tal. I res, i amb la nostàlgia que es pot fer, nois, doncs no es pot fer res, doncs t'aguantes. T'aguantes. No, però vull dir que quan tens nostàlgia, a veure, en part és bo perquè vol dir que has passat bons moments a la teva vida, no? A veure, que si ho has passat bé un cop, ho pots passar bé 2, i 3, i 4, i 5, saps? Vull dir que, doncs bueno, todo sube i baja, saps? I al final, doncs, és això, a vegades passes per una etapa de canvis, però després les coses que venen són bones. Llavors, bueno, jo intento molt quedar-me amb això i amb el tema de la nostàlgia, que és una cosa que m'està passant moltíssim, m'ha passat moltíssim en aquest últim any, però també em passa pel tema de l'edat i pel tema de tot. Doncs, joder, Marina, faràs 20 anys, no faràs 50, tia. Però bueno, sento que li passa a molta gent de la meva edat, saps? Per això també crec que és interessant parlar-ho. Y eso, me he autointerrumpido y no sé qué iba a decir, què estava dient. Doncs això, que amb el tema de la nostàlgia, pues eso, que és normal que passi. Ai, que és... Ai, és que no sé què no... Quina conclusió volia treure? Bueno, TikTok me está friendo el cerebro. That's it. És que no sé què més dir. No sé què més dir. Suposo, pues això, que tothom passa per aquesta mena de crisis i tal. I bueno, de certa manera estic contenta perquè és això, sento que, tot i que passo per tot aquest període catastròfic, després sento que ara veu com una etapa bona, saps? Dic això i després com em surti malament me voy a pegar un prostión, però bueno, sento que no sé, que estic com tancant un cicle de la meva vida en general i ara s'està obrint un altre, saps? I bueno, no sé, pues a veure com va tot i ja està. I ja està. Aquesta és la meva conclusió de tot. O sigui que quan us passin una sèrie de coses així com fora de lloc, no necessàriament superdolentes, però quan porteu així una ratxa una mica d'orilla, no? Una mica de què està passant? S'ha desmuntat tota la meva vida. Doncs penseu, mira, cierro ciclos. De fet, ara porto bastantes setmanes un altre cop pensant en tallar-me el cabell curt. Però estic tenint paciència, estic tenint molt de cap fred de dir, Marina, no et tallis el cabell? Tu el vols tenir més llarg encara. Portes 2 anys deixant-te créixer el cabell, no te'l tallis ara, saps? Però si no fos per això, jo diria, cerrando ciclos, raca! Ai, però bueno, no ho faré, ¿vale? No deixaré que... No el meu mental breakdown, perquè no estic de mental breakdown, però no deixaré que la meva impulsivitat doncs, em guanyi aquest cop. Això intentaré deixar-ho enrere ja. I ja està. No sé, noies, no sé. És curiosa la vida, mai saps per on et vindrà, Mai saps per on et vindrà. Jo li diria al guionista de la meva vida que em passi tips, perquè jo vull fer pel·lícules igual de bones. En fin, ja està. Us deixo un pau, no? Però bueno. Que boig al món. Tot anirà bé. Trust. Petons.